¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Ottimo, també. Laura, ajuda. Ojo, no agis la canya, tu. Me'n va l'aigua. Aixeca la canya amunt. És que tardeu massa. Encara hi és. Coll el carrer, Laura. Cap on? Cap a... Sí, com que tanquis, sí. No callis ara. Què és? Cap allà. Esperem que no tenim. Però és que... també, llavors... Vols que trigui jo? Sí? Doncs no sé, vols dir els dos. Què vols dir que sí, no em passarà? Doblete! El de l'altre em sembla que és més gros. Vale. Sí que canya més amunt, Ui, això que feu d'estensar no podeu. Has de collar més ràpid quan baixes. Si destenses se t'escaparà. No, això no. Vale. Has de collar més ràpid quan baixis. O baixar més a poc a poc. Colla. Vamos a hablar. Tranquil. Encara queda una mica. Maco. És més glaçat meu que el teu. Xica, cap aquí. No. Què tens? Tens? Aviam si els teus focs... La canya ja al seu lloc, la canya al seu lloc, Ot. Hòstia, mira com va. Ara hem muntat l'Amiguel, però amb un nylon dels 50 perquè hem patat 2 peixos amb el trenat. I es nota que quan el peix està estivant cap a l'altre cantó, si el trenat, que és primet, els hi rasca per sobre l'esquena o amb aquestes mena de protuberàncies que tenen com pedres, doncs ens peten. I ara provarem els 50 i si no baixem el nivell de picades. Perquè això no sé si potser ho trobaran, no sé, no els veig gaire quisquillosos, però vés a saber, ara us ho comentem. Tenim! Le Petit Esturion de la France. Hem canviat el fil del trenat al nylon perquè ens havíem partit. N'hem agafat un, molt petit. Oh, t'estan picant.
Ja provarem si n'agafem un altre. Si no hi posarem hams entrenat. Hem tret les canyes per poder dinar, perquè si no, no podem dinar. Dues canyes a fora l'aigua. I ara, menjar. M'he clavat i no sé per què. A menjar una recer. Cebo! Ja estem gravant. Graus no estaré pas, aquest Com sempre, aquest és gros. és molt gros. Igual de flipats, pare i fill. Ai. Ara. Què m'he d'agafar jo el sobret? Vaya dos, no? Bueno, són més grossos dels grossos, eh? Sí o no? Sí. No, jo, fill. Una foto? Vés-me a buscar el... La meva panya. Vés-me a buscar el mòbil a dintre el cotxe, va, que us tiro una foto tots dos. Corre. Ja te'l tirarem a teva. Ui, que donem. Va. Colla! Amunt, no baixis la canya. Que te l'has de posar sota les cames. El tens o no? Sí. Veus? Ja has deixat el fil fluix. No has escapat de miracle. Oh, no. No et moguis, no et moguis. Si mostraràs la llengua. Què, no pots? Ah, que volies que tragués la meva? Volia passar per sota. Va, aixeca. Va, colla. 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 Molt bé, amor. Ensenya'l aquí a la càmera, que l'has agafat tu. T'ensenyo. Nyam. Molt bé. Engeguem? Sí. No, no, que Bé, ens... amor.
Que ens deixen molls. Tito, que no. Què? Tito, no. Molt bé. Tengo todo. ¿Entiendes? Dicen que dice la ley que somos iguales. Nadie te dirá en qué sitio, pues nadie lo sabe. Dime, dime, ¿para quién hicieron la cárcel? Porque el rico nunca entra y el pobre nunca sale. Dime quién decide aquí cómo hay que bailar. Que algunos siempre van para adelante y todos los demás siempre para atrás. Dicen que al que pide pan le suelen dar leña. No te la puedes comer, pero te calientas. Y si tienes frío y pides calor, te dan una mierda. No te vas a calentar, pero te alimentas. Dime quién decide aquí cómo hay que bailar. Si algunos siempre van para adelante y todos los demás siempre para atrás. Dime quién decide aquí cómo hay que bailar. Y algunos siempre van para adelante y todos los demás siempre para atrás. Dicen que dice la ley que somos iguales. Fica la canya molt. Pero el rico nunca entra y el pobre nunca sale. Va, ens xafes un cacauet. Molt bé. Aquesta és la funda. Jo. Uita aquest. Molt bé, carinyo, aquest. Ens ha baixat el nivell de picades, guardem una mica de pèl·let, salmó i campa així, amb un am de catfish. Hòstia puta, ara que ha saltat no s'ha gravat. Grava l'hora. Com m'ha... dintre. Parla bé, sisplau. Ara, super. Superot.
¿Voleu una foto o no? Vale. ¿Voleu una foto o no? Així està bé. Vale. Sí? Jo... ¿Vos voleu yo coger el sac? ¿Mi? Grava. Confirmat. A França parlen l'esperanto. ¿Qué tal? Surta. Sí? Vés a buscar el desamador. Talla la galleda. A la galleda blava n'hi ha un. Wait. Corre. Dóna-li. Ja. Ja. Perfect. Merci. Bon bitxo. Guapo, Ot? Sí. Ot. Espera. Va. ¿Quieres o no? No. Com que fallam picats, fem aquest muntatge. És el de catfishing, posem una pell de salmó aquí i aquí posem un tros d'arenga d'aquests fumats que m'han donat els meus amics francesos. No són amics, però... O quasi bé. O sigui, quasi bé, però són molt bona gent. Sí. I això... I això és per posar una manera de pesca. És shot. Què? Petit. Que anem amunt. No cal, eh? Va. Cal, eh? Aixeca la canya, fica-te-la entre les cames. Ara. Va. Amunt. Merda. M'ha deixat. Va, polla. Yes. Joder. T'ha escapat. Que vas a poc, Ot.
Ara ens han vingut a portar amb el que pescaven. Que ell ja plegava i ens ho ha donat. Filets d'arengada fumada. No pagava. Va dir que ell ja plegava. No, mira. És això. Si ho ensumes fa el típic del salmó fumat. No, I sembla que els agrada. Mira. Són més de les 6. Uah, aquí no es veurà una merda amb el sol. Bueno, hora de plegar. Què hem agafat tot? Hem agafat 13 esturions, hem tingut moltes picades, I, ens hem passat superbé, 100% recomanable. I A la quasi- limonat, i, a la limonet, com polles es digui. Au revoir, a la limonet. i pescar silurs quasi bé és un mateix que pescar, T'enrotlles molt. Au revoir, digues au revoir. de pescar... Digues au revoir. Digues au revoir. Què? Esturions. Els olions. Au revoir. Au revoir. Voy a encarar el día con actitud positiva. Luce el sol y cantan los pajarillos. Los hombres salen hacia el trabajo. Modernos esclavos de un mal salario. Unas chavalas van para el mismo sitio a cobrar menos para que otros hagan turismo. En fin. Bendiciones y buenas noches.